Bon dia a tothom. Us presento i us recomano que llegiu aquesta novel·la tan apassionant escrita pel nostre amic i calero Àngel Martí Callau i que porta per títol Llàgrimes de sal. La trobareu a totes les llibreries de l'Ametlla de Mar i també a la llibreria Viladric de Tortosa, i també la podeu trobar per Amazon, que és la seva editorial. Pues bueno, esta novel·la ens parla d'una història d'amor en l'època de la postguerra, d'un jove pescador i d'una noia de ciutat, on es mescla realitat i ficció durant aquell temps. I ara, pues bueno, us faré un petit tastet, us llegiré un petit fragment. Va caure la nit. La llum de la lluna plena il·luminava l'estela que de minuts diamants la guiaven enmig la immensitat d'aquell blau obscur. Tots dormien, excepte l'Arnau i el Corretja, que es mantenien al pont de comandament. Pues bueno, ja us dic, us la recomano perquè val molt la pena, Adeu a tots i bon dia.